Tancant el cotxe aquí al pàrquing de Can Massana una tarda de maig, matí de maig, i avui anem a fer una bastant clàssica així de la bandereta, la Torres Nubiola, amb la petita variant de no sé què Velasco, no? Raúl Ribas Velasco, que diuen que apreta una mica, no? I que està així equipat distant, però bueno, no ens covarda. A mi sí. Som gent valenta i no tenim vergonya. Som-hi. És aquella d'allà que és plana i té com una llastreta en forma de nas, així de dalt a baix. El pareto és d'agulles, molt clàssic o tot. El pareto és d'agulles, bé, poca llum per visualitzar una mica el que anem a fer, que és seguir més o menys peu de via per aquí. Enfrontarem un sisà de la Velasco, no sé quantos. Ribas Velasco. I després agafar aquesta llastra aquí, en la qual entrarem per dins, i ens ficarem a dins per fer el cim de la llastra, i després hi ha la figuereta. Estem aquí al peu, que és de la Riera, no? Cerdà Riera, però... Ah, sí, també. Però que en realitat estem fent la Velasco, què? Ribas Velasco? Ribas Velasco. Seria el primer llarg fins a arribar a aquella figuera que es veu allà. Que seria l'entrada ja de... La R1, no? La R1, que seria l'entrada de la llastra famosa del Ramonaix o Xamanella, que ens duria fins a dalt del cimet aquest de la llastra, i després, doncs, un altre llarg fins a arribar al cim, que no s'acaba d'apreciar molt bé. Bé, el cim de la bandereta, que podem dir, doncs, que estem aquí a la cara oest, que avui fa un dia que, bé, ben simpàtic, o no? Simpàtic. Bon dia. Aviam si no fa vent i... Nosaltres també som bastant simpàtics, s'ha de dir, Depèn del dia. I aquí estem. Això protegeix molt, no? És desmuntable. És la nova aplicació que té el casco. Fantàstic. Última tecnologia. Fantàstic. Pues aquí estem, últims preparatius. El polar del Quechua del 1990. Això és una mica tècnic. És garantia de... Està per casa. El cangur sí que és garantia d'èxit. Patrocini. Aviam si ens donen alguna cosa, no? Aviam si tiren un frontalillo d'aquests que no l'haguem de robar per alguna vegada. Okay. Bueno, aquí el Maqui es posa mans a l'obra. En aquesta via clàssica, en aquesta cara molsosa de Montserrat. Ojo que porta aquí al costat de les bambes, Això és un antipànic, d'escalador clàssic. Hem de trobar alguna cosa o haurem de lligar el romaní? Aquí enllaçant un arbot. I deixarem de gravar per si cau. Està el Marc aquí enfilant-se, enfrontant-se a aquest diedro on sembla que es pot col·locar catxarro bastant fàcil. Un burí i un clau, coses que indiquen que això té més anys. Com hi anaven aquesta gent? Después de haberte llorado por tanto tiempo y a mis amigos y mi Queden pocs metres de corda ja. Aviam si arriba a la reunió a la Figuera aviat. Allà el tenim el Marc ja a la llastra
entrant a la llastra. Uf, i cau de tot aquí, nen. Directe al peu de via. S'ha de portar casco, A la Figuereta, aquí veiem al fons, a la Figuera, Ja no, però un bon llarg bastant guapo, M'he volgut parar aquí un moment a gravar-ho. El bon Moret sort d'aquests speeds, perquè si no... Tela. I aquí ja comença a tocar el sol a les cressuts, que no hem vingut tant d'hora. Reu de la Figuereta, i no podia ser d'una altra manera, doncs a damunt d'una figuereta. Ara tenim aquí, doncs, enfocarem ja la famosa xemeneia Torres Nubiola, que com tots sabeu, doncs, en Torres i en Nubiola eren dos amics que es dedicaven a obrir xemeneies i així van, diguem, traçar una vida al voltant d'aquestes obertures. Eren com a Mary Poppins, tio. Xim-ximini, xim-ximini. Fent xemeneies. Molt bé, valga l'analogia. En Cesc es despedeix de l'últim buril. Quan en torni a veure un ja no se'n recordarà de com eren. Espero que sí. Mira com puja com una bestiola lliure. En pràctiques de remenatge, el company aquí ja enfilant-se per aquesta xemeneia a la llastra de la Figuereta. El company acaba d'enllaçar un merlet amb un petit cordinillo. No és molt, però pot donar... No creu que aguanti, diu, i és el primer seguro que clava des que ha sortit de la reunió, que ja són uns quants... Una mà és difícil, tio. Ja són uns quants metres, igual ja té aquí 15 metres. El Cesc acaba de trobar un clau, s'ha posat content, està molt amunt ja, a dins d'aquesta estreta xemeneia. Potser val la pena fer una paradeta aquí, a mitja xemeneia. Ara el que hem avançat. Hi haurà encara tot allò que ens resta per sortir d'aquest llarg. El primer seguro que ha pogut enllaçar aquí el Cesc, un merlet. Seguim progressant per aquesta xemeneia. Aquí veiem l'alien que ha clavat aquí, el company. Segon seguro del llarg. Comencem a tenir una tendència d'anar sortint d'aquest llamp de llastre, de xemeneia, que no està pas malament aquest llarg que estem fent. Doncs estem ja sortint de la xemeneia, ara sí. Hem deixat un bon pati enrere. I aquí tenim el company. Això és una reunió com Déu mana. Seient. Ben assegudet aquí, Molt bé. Tu has guanyat el descans al Guerrero, Aquí veiem la tècnica d'enllaçar un tasconet en un cap d'obrir.
Doncs molt bé, estem a la segona reunió i bé, bastant contents perquè sembla que el de més compromís ja ho hem deixat enrere, tot i que desconfiem sempre de les sortides montserratines. On no hi ha res. Molta desconfiança. Des d'aquesta reunió doncs, veiem coses que normalment no es poden veure. Per exemple, aquesta xemeneia majestuosa que tenim aquí davant, que seria ja cap al cim de la... Què és la bandereta? Sí, ben solivent. Com és allò? La ben Sorivent. La bandereta ben solivent. Bé, doncs acabem d'enllestir aquest llarguet de quart plus, bastant desequipat i d'aquells de bufar. De bufar, però bueno, ui, bateria descargada. Me cago en dena.